comenci a Eivissa la Copa del Rei de voleibol. Serà una experiència nova per a la majoria de la plantilla d'Ushuaia. Serà divendres quan el protagonisme estarà en aquest rectangle on els jugadors de l'Ushuaia Eivissa Volei cercaran el que seria el primer títol en la història de l'esport d'equip Pitius. I el somni de l'Ushuaia Eivissa Volei a la Copa de l'Ushuaia Eivissa als quarts de final de la Copa. Dani, l'Ushuaia... L'Ushuaia Eivissa Volei a la Copa... En el temps d'esports, bon vespre. Què tal? L'Ushuaia Eivissa disputa des de les 8 als quarts...